Bon dia. Us venim a explicar el projecte Nidia. Ens diem Júlia, Aleix i jo, que t'aplec. Què és el projecte Nidia? És un projecte de recollida d'anelles de plàstic com aquestes per reciclar-ne i fer-ne de nou. Per què? Per evitar que les bestioles, com els ànecs i els peixos, es quedin ofegats en elles. Com podem participar? Porteu anelles de plàstic, igual que aquestes, del punt verd. El que és cabra? Els animals que moren a causa de les anelles són tortugues, peixos, ànecs, balenes, ocells, dofins, etc. Moren a causa d'això. Paps, anelles, a l'estómac. Normalment s'ofeguen amb les anelles. Les quatre erres són reduir, reciclar, reutilitzar i reparar. Us espero que us hagi agradat la nostra presentació. Però abans d'anar-nos, hem de fer una petita cursa. Quants alumnes hi ha al ciclo en casa? Aixeta una mà.